Hola, molt bones, soc Francis Villarroya, copropietari del celler de la Botera. Avui estem aquí per presentar-vos una garnatxa blanca 100%, una garnatxa blanca de llibre, que és el nostre Vilaclosa blanc, 100% garnatxa blanca. Farem una mica un tast breu, però primer també m'agradaria comentar-vos el que som com a celler. El celler de la Botera es va fundar l'any 86, sempre hem apostat des dels nostres inicis que van començar la generació dels nostres iaios, però sobretot els nostres pares, amb el tema d'elaboracions. A l'any 86 ja vam formar un celler i sempre hem estat intentant de reflexionar i d'aconseguir un bon producte final, que és un vi arrel dels nostres productes bàsics, que són els raïms. Des de l'any 86 que estem a l'avantguarda del món de la vinya i el vi, sempre apostant per la màxima qualitat dels productes i sobretot per la biodiversitat i la sostenibilitat tant en el producte del celler com en el producte fonamental, que és el raïm en vinya. La traçabilitat de tot aquest producte és bàsic i apostar per la qualitat i per la sostenibilitat, com us havia dit abans, és fonamental. I és una cosa que des del nostre celler sempre hem impulsat. Avui parlarem de la garnatxa, com no, la garnatxa blanca, el que tant comentam, l'alma mater de la nostra denominació d'origen, la punta de llança, com en alguns mos agrada dir. La garnatxa blanca jo sempre l'he qualificat d'igual, és una varietat rústica, però que en copa se torna excel·lència. És una varietat que durant molts anys ha estat confinada. Ara que tan de moda està el tema de confinament, jo considero que és una varietat que durant molts anys ha estat confinada, però ara és per tot el món desitjada. Clar, és la labor no només del celler nostre, el celler de la Botera, sinó de tota la denominació d'origen i de tots els cellers de la denominació d'origen, han fet que aquesta varietat hagi estat reconeguda a tot el món. Per tant, podem parlar que és una varietat fresca, amb nas, en color, és una garnatxa, com us he dit, de llibre, amb un color groc palla suau, amb un rivet metal·litzat o grisaci, i en primer contacte en nas ja notam les aromes florals, sobretot de flor blanca del nostre territori, flor d'ametler, però també surt una mica d'herbes locals, timó, romer, llorer, i un cop ja remenam copa i obrim una mica més el vi, ja transmet el que és la garnatxa blanca, totes les aromes a fruits, sobretot a fruits verds. Podem parlar de les parts més cítriques, pomes verdes, una mica de pera verda. En boca és golós, és untuós, ja que des de fa molt temps nosaltres les garnatxes les solem fer amb un batonatge continu durant tot el procés de fermentació. I per tant aconseguim un vi equilibrat, una mescla de garnatxes joves i garnatxes velles, per tant té aquesta xispa, té aquesta frescor que li aporten les garnatxes joves i té aquesta untuositat, aquest equilibri, aquesta càrrega de sucres que li aporten més les garnatxes velles. Posteriorment fem un assemblatge i un copatge de les dues varietats, de la garnatxa jove, que la solem collir a finals de setembre, a finals d'agost, i la garnatxa més vella amb més grau bon, més grau en sucres, que la solem collir a meitats d'octubre. Assemblar el que fem és això, un vi fresc, un vi identificatiu de la nostra denominació d'origen Terra Alta. Salut, garnatxa i sobretot cuideu-vos i ja vindran temps millors per a veure-nos.